Gràcies, moltes gràcies. Podeu seure, podeu seure. Gràcies, ja el sentiu. El públic que avui ens acompanya està format per gent que al metro es fan els adormits per no haver de cedir el seient. Aquí els teniu. Quina barra. Aplaudiu el vostre morro. Ai. Benvinguts al Gran Dictat, el concurs que ens vol ajudar a tots plegats a destrossar una miqueta menys el català. Jo sóc l'Òscar Dalmau i us recomano no posar mai el forn a 180 graus. Per què coi voleu el forn de cap per avall? Saps què et vull dir? Sisplau, fort aplaudiment pels tres concursants d'avui! La primera concursant porta dos programes amb nosaltres i 475 euros. Des de Palafrugell, Cinta Díez. El segon concursant fa molt bones obres i no s'escolta. És enginyer d'obres públiques de Santa Coloma de Gramenet, Guillem Rovira. I a la tercera concursant, els gratacels li agraden més que l'Spiderman. És fanàtica de Nova York, de Castelldefels, Cristina Martínez. Benvinguts al Gran Dictat. Cinta, Guillem, Cristina. De fet, Cristina, tinc una pregunta per tu. Perquè m'han dit que et vas presentar al càsting del Gran Dictat amb sabatilles d'anar per casa. Sí. Què va passar? Allò que surts de casa sense adonar-te'n, o què? Van ser els nervis. Sí o no? Pensar que em diries, no, és que m'agraden, és moda... No, no, els nervis. Tu imagina't, sortir de casa amb les sabatilles. Bé, bé, bé. Doncs si vols que et portem un batí, un gotet de llet, qualsevol cosa, tu m'ho dius. Molt bé. Doncs bé, Cinta, Guillem, Cristina, avui estem jugant, atenció, per un pot que puja a 6.315 euros, el que et costa prendre't una taronjada a Euro Disney. No sé si heu anat amb les criatures, però va per aquí. Fort aplaudiment per la primera prova. Vinga! L'altra definició. Per què es diu així? Doncs perquè jo tinc una dotzena de definicions darrere d'aquesta targeteta, que no us ensenyaré, però us les llegiré. No sóc tan mala persona. Us llegiré les definicions i el primer que cregui saber quina paraula busquem, pitja el pulsador, d'acord? Si l'encerta 10 punts, si no, anirà rebotant el torn. Atenció als primers 10 punts en joc per la definició que diu cop de puny potent que un boxejador no pot fer mai en diferit, amb la D, 7 lletres. Guillem. Directe. Directe, correcte. Arbres amb nom d'un fossar on no s'hi enterra cap traïdor, amb la M, 7 lletres. Què, Cristina? Moreres. Moreres, correcte. Artista que és autor de la lletra i la música de les seves cançons, com l'Albert Pla, amb la C, 9 lletres. Cinta. Cantautor. Cantautor, correcte. Bicicleta que utilitzen els que no saben anar sols per la vida, amb la T, 6 lletres. Cristina. Tricicle? No, massa lletres. Cinta. Tàndem. Tàndem, correcte. Afecció crònica de les articulacions dels ossos, molt comuna en les llars d'avis, amb la A, 7 lletres. Guillem. Artritis. No és correcte, Cristina. Artrosi. Artrosi, correcte. Primera projecció pública d'una pel·lícula o d'una obra teatral, amb la E, 7 lletres. Guillem. Estrena. Estrena, correcte. Pasta per netejar dents que s'hauria d'usar després de cada àpat, amb la D, 9 lletres. Cinta. Dentrífica. No és correcte, Guillem. Dentifrici. Tampoc. Cristina. Dentífrica? No. Dentífric. Dentífric. Seguim. Individu que fabrica violins i altres instruments musicals, amb la L, 6 lletres. Guillem. Luthier. Luthier, correcte. Aparell posa l'escala Richter per determinar la intensitat d'un terratrèmol, amb la S, 9 lletres. Guillem. Sismògraf. El sismògraf, correcte. Targeta que et regalen pel teu aniversari, amb la F, 11 lletres. Cinta. Felicitació. Felicitació, correcte. Cançons populars i breus amb què els Manel parlaven de la parella estable, amb la C, 9 lletres. Aquesta què, Guillem? Corrandes. Corrandes, correcte. I l'última. Ho és un tros de cabrales, un pet i també l'alè d'un gos de bon matí, amb la P, 6 lletres. Guillem. Pudent. Pudent, sí senyor. Pudent, déu-n'hi-do. Doncs aquesta era l'última. Jo ja m'he quedat sense definicions. Per tant, el que hem de fer ara és veure com han quedat els marcadors després d'aquesta primera prova. Al capdavant, el Guillem amb 60 punts, 30 la Cinta, 20 la Cristina. La Cinta. Vinga, segui aquí, sisplau, perquè ara jugarem a ordenar una sèrie de frases, les frases desfetes. Els nostres concursants hauran d'ordenar-les com a màxim en 40 segons. Hi ha 20 punts en joc en aquesta prova i, Cinta, per tu tinc una frase d'Hector Hugh Munro.
escriptor anglès, que va dir el següent. Una que mort milloraria en la d'aquelles amb enormement persones és... Temps. Què va escriure aquest home? És una frase extreta del seu llibre, titulat Animals i més que animals. Va escriure el 1914, aquesta obra. I en ella hi deia això. És una d'aquelles persones que millorarien enormement amb la mort. Sí, senyora, és una d'aquelles persones que millorarien enormement amb la mort. Òbviament no deuria ser un gran amic d'aquest home. 20 punts, Cinta. Enhorabona. Se li dona bé la frase desfeta a la Cinta. I ara és temps pel Guillem. Guillem, tinc 40 segons més per tu. I una frase de l'Angelina Jolie. No tinc l'Angelina Jolie per tu, però tinc una frase d'ella. Llàstima. Atenció al que va dir Angelina Jolie. Femenins, qui interpretar tindria en personatges si te m'agrada una sempre? Temps. Doncs va, som-hi. Ja tenim l'inici de la frase i pràcticament, si no frena, el Guillem la completarà. Tindrem l'inici i el final, sense cap error, pràcticament, no? Molt bé, a falta de 22 segons, sempre m'agrada interpretar personatges femenins amb qui tindria una cita. Doncs 20 punts, endavant, Guillem. Gràcies. Moltes gràcies, ja et pots aixecar. Quina bèstia. Doncs temps ara per la Cristina. Cristina, per tu tinc una frase, no em miris amb aquesta cara, del Lluís Llongueres. Atenció al que va deixar anar aquest perruquer tan nostrat. Món a Catalunya a terme, el país del si tothom seríem que té idees, més ric les portés. Temps. Com comença aquesta frase de Lluís Llongueres? Aquest empresari, i a banda de perruquer, també escultor. Treballa tot el món de les esferes. Alguna d'aquestes és, eh? Sí, sí. Sé que ara estàs dubtant de dir, escolta, jo diria que... Ara, si tothom, diu, si tothom que té idees. Va, cada que ho hem desencallat, va exaurint-se el temps. Diu, si tothom que té idees a Catalunya les portés a terme, i ens queda la segona part. Ai, que ens quedarem aquí, que ens hem de quedar aquí. S'acaba el temps. Diu, si tothom que té idees a Catalunya les portés a terme, seríem el país més ric del món. Llàstima, Cristina, però tornem a taula, perquè hi ha molts més punts en joc. De moment, els de la tercera prova. He sentit guapo. Qui ha sigut? Tinc la tieta avui entre el públic. Moltes gràcies. Era una veu masculina, però ho passaré per alt. Doncs bé, a la tercera prova del Gran Dictat juguem amb les paraules, amb les lletres, com sempre, com pràcticament en tot el Gran Dictat, i ho farem mirant de resoldre uns quants anagrames, 4 per cadascun de vosaltres, i teniu un minut com a màxim per resoldre'ls tots 4. Començo amb la Cinta. Vinga, Cinta, som-hi. El primer anagrama per tu és el de cric, i diu la pista hàbitat dels pallassos. Circ. El circ. Circ, cric. Sí, senyora. Divers. Deixa'm passar la claror, però no l'aire. Què pot ser? Quina paraula pot ser aquesta? Vidres. Els vidres deixen passar la claror, però no l'aire. Correcte. La següent diu salacanti. És un tipus de peix fòssil que s'esdevé d'una forma casual. Salacanti. Següent. Va, el següent. És l'anagrama de Kalima. Ho és qui té bones intencions. Kalima, que és l'aire amb partícules de pols. Ho és qui té bones intencions. Algú que se t'apropa. Amical. Amical, correcte. Doncs vinga, l'última. Salacanti. Que s'esdevé d'una forma casual. Una forma... Què? No, per aquí no anem bé. Si ho comences per ser. Tant... Comença-ho per A. Amb una A. No? Accidental. Accidental. Que s'esdevé d'una forma casual. Aquesta era la paraula que no ha trobat a temps la Cinta, però n'has trobat 3 més. Per tant, són 60 punts més que pugen al teu marcador.
Anem ara amb el Guillem. Guillem, quatre anagrames també per resoldre per tu. El primer és el de Sweet, tota cuca i viu, diu la pista. Estiu. Estiu, correcte. Discrepat, inseparables dels subjectes. Predicats. Els predicats, sí senyor. Manager, o és l'Angela Merkel? Germana. Sí senyor, escolta'm, anem directes aquí. Doncs va, 39 segons per resoldre aquest. Incorporats, ho fa l'home del temps. Incorporats. Vinga, juguem amb les lletres aquí. Què fa l'home del temps? Pronòstic. Hi falten lletres, aquí. Pronosticar. Ara, sí, senyor. Sí, senyor. El verb. Pronosticar. Ben jugat. Ben jugat, Guillem. D'això es tracta, d'anar jugant amb les lletres i anar construint paraules. Doncs el Guillem n'ha fet 4. Per tant, 80 punts més que pugen al teu marcador. I acabarem amb la Cristina, no literalment, sinó que acabem la prova amb ella. Cristina, vinga, som-hi. El primer anagrama en joc és l'anagrama de cosí, membre a qui no se'l pot enganyar. Cosí, membre a qui no se'l pot enganyar. Vols passar al següent, si no ho veus? El següent és el d'optable, o és l'aigua que bevem? Potable. Potable, correcte. Desemputar, el gran dictat en porta 4. Desemputar. El gran dictat en porta 4. El gran dictat. Ostres, següent. No, doncs la següent és desfici. A Nova York, graten el cel. Edificis. Edificis, correcte. Vinga, tornem-hi. El primer, cosí. Fixa-t'hi, hi ha 4 lletres. Poques combinacions hi ha per formar altres paraules aquí. Membre, et diré més, d'un club de futbol a qui no se'l pot enganyar. Era una frase mítica del Núñez. Sico. Sico. Vols dir que hi ha una... Membre d'un club de futbol... Següent. Que paga el carnet. El següent. Ah, soci. Ai, ai, ai. Va, vale, desemputar. Següent. Ai. Soci. Llàstima, perquè havíem passat el següent. Sí, sí, sí. El gran dictat en porta 4 era temporades. Temporades, 4 temporades. I l'últim me'l diràs tu, va, cosí. Membre qui no se'l pot enganyar. El soci. El soci no se li pot enganyar, deia aquell home. Doncs bé, soci era la que buscàvem. Cristina, n'hem trobat un parell, per tant, són 40 punts més per tu. I us recordaré que només ens queda lletra a lletra. Hi ha un munt de punts en joc encara. El gran dictat, falta lletra a lletra, però de moment els marcadors reflecteixen que el Guillem va guanyant 160 punts, 110 per la Cinta, 60 la Cristina. Vols sortir a la tele sense que després hagis de ser portada de l'interviu? Molt fàcil. Vine de pública al Gran Dictat. Truca al 93 552 63 89 o envia un missatge electrònic a elgrandictat@tv3.cat. Doncs veus, primer nivell, 5 paraules, 20 punts per cada encert. I si toqueu la pantalla ja podeu començar a escriure. Doncs bé, si voleu fer com jo i jugar al Gran Dictat amb el vostre iPhone, necessiteu un iPhone i després l'aplicació del Gran Dictat. La podeu trobar a internet, baixeu-la, instal·leu-la i a jugar! Ai, Cinta, mira què et porto avui. Són bones? Sí. Sí, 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 pica una miqueta, eh? Unes patates braves avui, eh? Amb salsa brava, picant. Compte aquí. Compte, no t'emmerdis, perquè això taca. Doncs la Cinta, amb aquestes ulleres, haurà de lletrejar totes les paraules que pugui en 60 segons, d'acord, Cinta? 10 punts cada paraula que lletregis correctament. Atenció a la primera. És... caixa. C-A-I-X-A. Correcte, pollí. P-O-L-L-I amb accent. Correcte. Centena. C-E-N-T-E-N-A. Correcte. Sobretot. S-O-B-R-E-T-O-T. Correcte. Buidesa. B-U-I-D-E-S-A. Correcte. Indignació. I-N-D-I-G-N-A-C-I-O amb accent tancat. Correcte. Receptari. R-E-C-E-P-T-A-R-I. Correcte. Engegada. E-N-G-E-G-A-D-A. Correcte. Brutalitat. B-R-U-T-A-L-I-T-A-T. Correcte. Albercoc. A-L-B-E-R-C-O-C. Correcte. Pulsímetre. P-U-L-S-I amb accent M-E-T-R-E. Correcte. Demografia. D-A-M-O-G-R-A-F-I-A. Correcte. Queixut. C-A-I-X. No, torna-hi. Queixut. Q
Q-U-E-I-X-U-T. Correcte. Esperó. E-S-P-E-R-O-R. No, torna, i esperó. E-S-P-E-R-O, amb accent tancat. Correcte. Garulla. G-A-R-U-L-L-A. Ha entrat aquesta, ha entrat Garulla. Molt bé, Cinta. 15, 150 punts. Bon lletra a lletra de la Cinta. Rapidíssima. Doncs ara és el torn del Guillem, que haurà de canviar les ulleres. I atenció, Guillem, perquè la primera te la dicto dins un poema, que avui diu així. La meva panxa ho és tant, que més que de carn sembla d'esponja. La teva primera paraula és... flonja. F-L-O-N-J-A. Correcte, bomber. B-O-M-B-E-R. Correcte, secall. S-E-C-A-L-L. Correcte, casalot. C-A-S-A-L-O-T. Correcte, gripauet. G-R-I-P-A-U-E-T. Correcte, inestable. I-N-E-S-T-A-B-L-E. Correcte, tributació. T-R-I-B-U-T-A-C-I-O, amb accent tancat. Correcte, luminància. L-U-M-I-N-A, amb accent obert, N-C-I-A. Correcte, declinable. D-E-C-L-I-N-A-B-L-E. Correcte, bitter. V-I... No, torna-hi, bitter. B-I-T-E-R. No, torna-hi, bitter. B-I amb accent T-E-R. Correcte, polifònic. P-O-L-I-F-O amb accent obert, N-I-C. Correcte, rutilant. R-U-T-I-L-A-N-T. Correcte, inferència. I-N-F-E amb accent obert. No, torna-hi, inferència. I-N-F-E-R-E amb accent obert, N-C-I-A. Correcte, caperutxa. Temps! Molt bé, Guillem. 13. 130 punts més pel Guillem. Enhorabona. M'ha agradat també. Clar i català, eh? Separant cada lletra. Doncs ara és el torn de la Cristina. Endavant, Cristina, col·loca les ulleres. Deixa'm dir-te que el ketchup d'aquesta salsa de patates combina perfectament amb la teva samarreta de màniga curta. Estàs la mar de maca, ja et veuràs. Des del 3 a la carta. Doncs, Cristina, preparada? Som-hi. La teva primera paraula és... tiges. T-I-G-E-S. Correcte. Cafè. C-A-F-E amb accent obert. Correcte. Posada. P-O-S-A-D-A. Correcte. Cigonya. C-I-G-O-N-Y-A. Correcte. Localisme. L-O-C-A-L-I-S-M-E. Correcte. Canyet. C-A-N-Y-E-T. Correcte. Piadós. P-I-A-D-O amb accent tancat, S. Correcte. Depuratiu. D-E-P-U-R-A-T-I-U. Correcte. Rastreig. R-A-S-T-R-E-I-G. Correcte. Elaboració. E-L-A geminada. No, torna-hi. Elaboració. E-L-A-B-O-R-A-C-I-O amb accent tancat. Correcte. Insinuant. I-N-S-I-N-U-A-N-T. Correcte. Cinerama. C-I-N-E-R-A-M-A. Correcte. Voladissa. V-O-L-A-D-I-S-S-A. Correcte. Escureta. E-S-C-U... R-E-D... No, torna-hi, escureta. Escureta. E-S-C-U... Ai, era una T. Era una T. Era una T. Però, Cristina, 13, 130 punts d'una tacada per la Cristina. Bon lletra a lletra, també. Déu-n'hi-do, aquesta última prova. Endavant, endavant, veniu. Cristina, sense por. Cristina, Cinta i Guillem. Doncs bé, un de vosaltres ens haurà de deixar qui menys punts hagi... arreplegat fins a aquesta última prova. Ja us he dit que aquesta última prova, per mi, que vaig dictant, ha sigut un plaer, perquè m'heu fet anar allò com una metralladora. Doncs bé, a veure qui ens deixa, qui menys punts tingui. Aquí ho teniu, el marcador final. 290-260, doncs mira, amb 190 punts ens deixarà la Cristina. La Cristina que ha de marxar, però espera't, espera't, Cristina, perquè et veig amb ganes de marxar. Marxes massa d'hora, perquè abans de tocar el 2 has de saber què t'endús. La Cristina s'endú cap a casa, atenció. Obriu el taló. Ah. Aquest hàmster dissecat, diria jo. Oh. No t'agrada? Sí, dona, sí, sí, és la mar de maco. En fi, molt bé, moltes gràcies a tu per haver vingut a jugar al Gran Dictat. Doncs em quedaré amb els dos finalistes del Gran Dictat d'avui. D'una banda, la Cinta, i de l'altra, el Guillem. Content, no? Sí. Sí, home, i tant. Ja, més tranquil. Molt bé, doncs espera't ara, que et posaràs nerviós. El Gran Dictat final. Vinga! Si
1.315 euros. Aquesta és la xifra per la qual estan jugant avui els nostres concursants. Se la podria endur a casa un d'ells, qui escrigui correctament les 15 paraules del Gran Dictat. I això avui ho podria fer tant la Cinta com el Guillem. Aquí els teniu. D'una banda, la Cinta Díez, de Palafrugell. Dos programes amb nosaltres, 475 euros. Estudia el grau de lingüística. Espero que el seu avi segueixi mirant el Gran Dictat. Segur que sí. Monitora de lleure, una casa de colònies. I entrenes un equip de bàsquet de nenes. De nens i nenes. De nens i nenes. Sí. I el més important de tot, toca el tamborí. És correcte? És correcte, és correcte. Ho sé tot. Ho sé tot de tu. I bé, la Cinta avui jugarà contra el Guillem. El Guillem, que aquí el teniu, riu tímidament, es col·loca bé les ulleres. Doncs bé, també sé coses del Guillem. El Guillem Rovira, que ve de Santa Coloma de Gramenet, sí, que té 31 anys i és enginyer d'obres públiques. Sí, senyor. A l'atur. També. Clar, ara avui en dia obres públiques... Està complicat. Complicada la cosa. Però bé, potser va molt bé el Gran Dictat i podem omplir la butxaca. A veure. Esperem que sí. Guillem, Cinta, molta sort. Gràcies. Perquè aquí comença el Gran Dictat final. Primer nivell, 5 paraules. €15 per paraula ben escrita. La primera, analfabeta. Analfabeta. Que no sap llegir ni escriure. Doncs la primera B. Pacotilla. De poca qualitat, que té molt poc valor. Pacotilla. Doncs ben escrita. Rutinària. Rutinària. Accentueu la primera A, una U després de la primera R. Correcte. Predilecció. Predilecció. La quarta paraula del Gran Dictat d'avui. Ben escrita, també. I la cinquena, billot. Billot. Peça de fusta tornejada usada en el joc de bitlles per fer-les caure. Billot. Correcte. B-I-T-L-L-O-T. Doncs al finalitzar el primer nivell en duem 5. 5 dictades, 5 ben escrites. Per tant, memoritzeu bé, 6.315 euros, que encara segueixen sent vostres. Passem al segon nivell, 4 paraules. 25 euros cadascuna d'elles. Laborisme. Laborisme. Aquest moviment polític, inspirat en el Labour Party, el Partit Britànic Socialista, lligat als sindicats. Laborisme. Doncs el laborisme fa perdre el pot a un de vosaltres. Adeu a 6.315 euros. Sort que us he dit abans que el memoritzéssiu, perquè un l'haurà d'oblidar. Tipòmetre. Tipòmetre. És el regle dividit en 6 ceros i punts que serveix per mesurar material tipogràfic i per dissenyar impresos. Tipòmetre. Si dissenyeu tipografies, el fareu anar. Si sou dissenyadors gràfics, el fareu anar. Tipòmetre, ben escrita. La següent, xiripia, que vol dir ortiga. Xiripia. X-I-R-I-P-I-A, també ben escrita. I l'última del segon nivell, dringadissa. Dringadissa. El so que fa en rebre un xoc, un objecte de metall o de vidre. Dringadissa. Un objecte que dringa. Fa dringadissa. Correcte, també. Doncs enllestim el segon nivell i hi ha
25 euros, només de diferència. I el que és més important, un de vosaltres en du 9 de 9. Això vol dir que té plenes opcions d'endur-se 6.315 euros de pot. Però passarem ara mateix al tercer nivell. Tres paraules. 75 euros cadascuna d'elles. Neurotransmissor. Neurotransmissor. L'agent químic que té per funció transmetre l'impuls nerviós a través de la sinapsi neuronal. Neurotransmissor. Pràcticament acabem la pantalla, però hi cap. I la teniu ben escrita, neurotransmissor. 10 de 10, un de vosaltres. Aditus. Aditus. Passadís lateral d'accés a l'orquestra del Teatre Romà. Aditus. Aquesta què? Us he vist més dubtosos. Aditus. Doncs aquesta... Cap dels dos. Cap dels dos. Això va amb A. A-D-I-T-U-S. Cap dels dos s'endurà el pot, per tant. Adeu a 6.315 euros. L'última del tercer nivell és Bastela. Bastela. És un pastís de pasta de full típic del Marroc. Farcit tradicionalment de carn de colomí, ametlles i espècies. Pot repetir, sisplau? Bastela. Bastela. Doncs un de vosaltres l'ha escrit correctament. Bastela. Fi del tercer nivell. I ara mateix hi ha 100 euros de diferència. Passem al quart. Quart nivell, dues paraules. Cadascuna d'elles valorades en 150 euros. Pentagastrina. Pentagastrina. És l'estimulant de la secreció gàstrica. Pentagastrina. 150 euros en joc. Que us embutxaqueu tots dos. Pentagastrina, correcte. I l'última del quart nivell és... És curteta. Lutz. Lutz. És un salt. Practiqueu el patinatge? No? Doncs us llegeixo la definició, potser us donarà pistes. Salt del patinatge que prové del nom d'un patinador austríac. Alois Lutz. Aquesta què? Lutz. Doncs un de vosaltres ha escrit correctament el cognom d'aquest patinador austríac i, per tant, el nom d'aquest salt de patinatge. Lutz. Doncs ara mateix us diré que la diferència és substancial, però menor del valor de l'última paraula. Per tant, encara pot passar qualsevol cosa al gran dictat d'avui. Passem al cinquè i últim nivell. Última paraula. Atenció, perquè val 300 euros. I aquesta paraula és... Ainu. Ainu. Individu d'un poble que habita al nord del Japó. A Sakhalin... Hokkaido i a les Illes Kurils. Ainu. Ainu. Tots dos comenceu la paraula amb H. Esteu segurs? No. Feu bé de no estar segurs perquè de no estar-ne segurs perquè això va sense H. A-I-N-U. Ai, aquest H, Guillem. Doncs ni el Guillem ni la Cinta s'enduran aquests 300 euros, per tant,
De tota manera, ja tenim guanyador. Serà guanyador o guanyadora, des de casa ja ho sabeu, perquè ho veieu. Però aquí, a taula, no en tenen gaire idea. No us faré patir més. El concursant que ha guanyat el gran dictat d'avui, que per tant tornarà al pròxim programa, és el Guillem. 625 euros per ell. I la Cinta, que se'n va cap a casa amb 475 euros. Per la Cinta. Doncs quedeu-vos amb aquesta cara i aquestes ulleres, les del Guillem, que tornarà al pròxim gran dictat aquí a TV3. Adéu-siau, que vagi bé. Que por, va una axa. Guillem, enhorabona, eh? Gràcies. Enhorabona. Bon dictat. Cinta, 850 euros.